aixecant un per un la Carolina i tocant el cap. Alguns nens, els nens que els hi toquin el cap, s'aixecaran i vindran a buscar la paperina. Què hi ha aquí dins de la paperina? Comida! Què comida? Comida! Castanya! Anyes! Molt bé! Anyes! Vale, sí, ja? Sí. La Noa, vinga, Noa. A buscar les castanyes. La Noa, a buscar les seves castanyes. La Nora, la Nora, la Nora. La Nora. La Nora. A veure, la Nora. Guarda-ho, eh? Però, ara guarda la motxilla, eh? Joana. A veure qui li tocarà ara. La Joana. A buscar la seva paperina de castanyes. Com et dius? Joana. Sí. Anna i Minata. La Zoe. La Zoe també. Agafa les seves castanyetes. Castanyes torrades i fumades. Fumades no, aquí todo está todo prohibido. Sí. Solo que se mandas. Bueno.